advocat també per explicar i ensenyar en primera persona doncs, el meu hort, no? Aquell que surt al diari de l'hort, el meu blog, i per poder explicar una mica què és el que fem, el que faig quan tinc temps, no? Els caps de setmana que em dedico doncs, a conreuar l'hort. No? Durant la setmana conreu la política, el pensament i la manera de transformar la societat, i el cap de setmana doncs, faig una cosa una mica semblant, no? Una cosa també molt arrelada a la terra, arrelada al paisatge, arrelada a les coses de la vida, com és l'hort, però també com és la política, no? Que és la millor manera doncs, de dedicar-se als altres, no? Intentant doncs, que visquin millor i que visquin feliços. No? Jo a través de l'hort intento doncs, poder tenir l'alimentació més sana, però alhora també alimentar el meu esperit, no? Treballar aquí amb totes aquelles coses que he vist treballar durant tota la meva vida, els meus pares, no? I altra gent, doncs, com es pot comprovar, doncs, que també té l'hort i ens serveix també per intercanviar coses. No? L'hort és la terra i la tradició, la política és la perseverança, la constància, que darrere una idea hi ha un pensament, darrere una proposta política hi ha un pensament, hi ha una ideologia, hi ha una manera d'entendre la vida, no? Des del meu punt de vista d'esquerres, progressista, clarament ecologista, i que també ho demostro una mica també dedicant-te a una cosa que és tradicional, eh? No és cap esnobisme, no? Però tota la vida he fet una cosa semblant, els fesols de Santa Pau, són els que estan aquí, no? Els que ara estan verds i quan ja s'assequin podrem tenir una bona collita. A la taula avui mateix doncs, hem dinat i al matí ja he buscat l'escarola doncs, que ens ha permès doncs, poder fer una bona amanida. Al mateix temps doncs, l'àpid o els bitxos o el rabanet adversari doncs, de poder tenir el puntcat i que ens puguem expressar amb el nostre idioma i que puguem ser internacionals a través del nostre idioma, a través del blog, doncs poder treballar la terra, no? Poder treballar la terra, poder-la treure-li els fruits per poder-ne disfrutar al màxim, no? Igual de la política, no? I la política fem exactament el mateix, no? Perquè alguns ens pensen que la política són els 20 segons que surten a la televisió, la política és aquest treball constant com el mateix que tens tu a l'hort, que l'has d'alimentar, que l'has de regar, que l'has de treballar constantment, que has de tenir un pòsit que és la tradició, l'hort, la ideologia en la política, i que d'aquesta manera l'expreses amb aquest treball, amb aquest esforç, no? I això és el que volia representar en titulant un diari que és clarament polític, que em permet a mi expressar el que penso, el que sento, el que llegeixo, el que veig, no? Doncs que poder-ho expressar a través d'un blog, del puntcat, i titulant-ho el diari de l'hort, no? Perquè és el meu diari, no? La meva manera de pensar des de la meva tradició de pagès en un poble com els Hostalers d'en Bas, amb l'hort, que és el que dona els fruits, i sobretot amb la política també, doncs, fruit, el gran fruit que per mi és tan important, millorar la qualitat de vida dels meus conciutadans i conciutadanes, que és el fet que per això em dedico a la política, des d'una visió progressista, d'esquerres, radicalment d'esquerres, per poder transformar aquest món que encara és massa injust, molt injust, com podem comprovar amb les últimes dades que ens estan sortint, i més els l'hort doni fruits i els puguem alimentar en qualitat, però també perquè sigui una política de qualitat, honrada, coherent, intensa, passional, que és el que jo faig conjuntament amb els meus companys d'Iniciativa per Catalunya Verds.